D'Avers 25 entitats sol·liciten a la presidenta del govern, Marga Proens, que renunciï a la segregació dels menors per raó de llengua a les Balears. Entre les associacions firmants es troben l'Obra Cultural Balear, la Plataforma per la Llengua, FAPA i els sindicats Comissions Obreres i UGT. Adverteixen que separar els infants per llengua seria una aberració pedagògica i que obriria la porta a la fractura social i cultural. UGT, a més, ha afegit que el cost afegit d'aquesta separació superaria els 120 milions d'euros anuals. Considerem fonamental que prèviament es convoquin les reunions necessàries amb la comunitat educativa abans de prendre decisions que poden tenir un impacte tan significatiu en l'educació dels nostres fills i filles. Aquesta petició respon fonamentalment al compromís que el propi conseller ha manifestat en diverses ocasions